Buenas. Mireu on estem. No hotel. En terrasseta. Terraceta, bueno. No mos dona el mar, però bueno, algo és algo. De seguida que hem entrat a l'habitació, el Carlos ja ho ha dit, diu, oi, muntanya, no tenim Muntanya, mar. però bueno. On estem? Estem a Dubrovnik, Perla de l'Adriàtic. una mica lluny del centre, però bueno. No, però l'hotel... Tots els hotels estan per aquí. Sí, està bé, no està malament. Pensàvem que estaria més lluny, jo el feia més allunyat. Hem descobert que teníem una terrasseta, el Carlos se n'ha sortit per obrir-la perquè no hi havia manera, hem vist que hi Era havia difícil, té un... Sí. Hi havia unes certes dificultats. I aquí ens trobem el taronja de color a l'estiu. Són mantes. És el color de moda, sí. Són mantetes, habitació, bueno, amb 2 llits... Refrigeració. Refrigeració, està superfresqueta. Bueno, Aquí està el... on els tenim. No sé, aquí està l'escriptori, en lo mirall, la tele... Què he fet aquest matí? Quin fly, ara. Què? Aquest matí m'ha estat... Que no sé què diu. Aquest matí m'ha estat Split, que a mi m'ha agradat molt, el que no s'havia estat. Al castell de Dioclecià ens han explicat coses molt interessants. A mi m'ha agradat molt Lo el guia molt bo. Peter, un espanyol, el tio, bueno, de putíssima Brutal, mare, sí, brutal. sí. Molt xula la ciutat, eh? La ciutat és molt xula, molt la pena. Ens És ha faltat petita, una miqueta de temps, però està molt bé, molt bé. El dinar molt bo! Hem dinat Un dia super sano. tonyina a la planxa i bledes. I bledes. I de primer Amb plat, patateta. tomata en Però formatge això fresc. han entrat. I hem fet una Coca-Cola. I panacota amb fruits del Panacota. bosc. Molt bo, sí. I el Carlos ja ha sentat bé la Coca-Cola, perquè jo ja li he dit De que ha de tornar moment. a prendre Coca-Cola. De moment. Ha de tornar al seu antic joc. No De beu aigua, moment. Coca-Cola. De moment bé. Bé. La tele... No tenim hi ha calentador escalfador d'aigua. Això és un desastre. Però bueno, aquesta nit, després de sopar, sortim perquè, bueno, l'autobusero ens porta. Llavors farem una copitxuela. I en Però comptes Dubrovnik que ja d'infusió, està, en compte d'infusió, pues farem copitxuela. una coca. Ja està. Va, veniu. Nos tirarem a la beguda. Un supermirall molt gran, que és molt important. Un supermirall. Supermirall, Supermirall, saps. Superestic. Que tonto. Armari. Armari. Supergran també, saps? Supergran amb moltes mantes, perquè fa 30 graus a l'ombra, però no sabem per què hi ha tanta manta. I, bueno, això no ho miris, que són compres, Això és que no ja res, això són- és que l'Anna ja s'ha firat. Jo sí, ja he vist un supermarket. I aquí però el està- que he comprat és a Bòsnia. Ho comprarem tot a Bòsnia. És més Ja baratillo. explicarem en un proper vídeo per què. Va. Veniu. Veniu. Sempre hi ha banyera. Banyera. Banyerassa. I ja està. Bueno, i el secador que surt El secador que és raro. porti el seu secador I al vàter. vàter i ja està. Ho has fet molt bé, Ho has ensenyat tot molt bé, Molt bé. Vàter, lavabo... Pues bueno. Ui, el Carlos s'accelera, espera. No sé per què corre tant. Què hem de fer? Ara ens dutxarem, ens posarem una miqueta monos per Dubrovnik la nit. I a les 8 a sopar, o Sí. 8 i algo sopar. I a les I demà 9... farem coses molt xules, però jo us les explicarem. Sí, això és No, sorpresa. clar, hem de fer un altre vídeo, perquè demà dormim aquí també. Són els 2 dies, No hem de fer 2 nits. no caldrà fer 2 vídeos Sí, de l'habitació. farem un... No, a l'habitació. Home. A un altre lloc. Farem un altre puesto, Compensarem vale. el vídeo de l'habitació per un altre de guai a Dubrovnik, que és una ciutat molt guapa. Vale, expliquem el que han fet i veureu vistes xules. Això. Muy bien. Chao. Adéu.